I us preguntareu, per a què serveix la prova del 9 i com es fa? Doncs serveix per saber Si hem resolt una divisió correctament. Comencem per una creu. El segon pas és posar el divisor a dalt, el dividend a l'esquerra, el quocient a baix i després fer el divisor multiplicat pel quocient més el residu. El tercer pas consisteix en sumar les xifres del dividend. Així. Això dona 25. I com que dona més de 10, tornarem a sumar-li les xifres. Això es queda com a 7. I aquí al dividend posem un 7. I fer el mateix amb el divisor i el quocient. A continuació, sumarem les xifres del residu. 5 més 8 és igual a 13. Però com que és més gran de 10, hem de fer 1 més 3, que és igual a 4. Substituirem les lletres pel valor corresponent. 3 per 1 més 4. Ara resolem aquesta operació combinada. 3 per 1, 3. Més 4 igual a 7. I si aquests números i aquests números són iguals, és que la divisió està ben feta.